Què tal, com esteu? Dilluns a 2:15 de la tarda presentem, com molt bé sabeu, virtualment el llibre 365 dies amb Maria. L'enllaç ja el sabeu, www.angelrodríguez.info és la meva pàgina web, ja el trobareu. I si no, aquí dalt ja veieu escrit l'enllaç en el post i en el Twitter. Bé, si no el podeu veure en directe, cap problema. El mateix enllaç serveix per veure'l en diferit. I aquí veieu algunes de les imatges, doncs n'hi ha 40 i pico, una quarantena, perquè són les imatges que un servidor ha considerat que poden representar les comarques de Catalunya i també, atenció, les del nord de Castelló de la Plana, que pertanyen al bisbat de Tortosa. També les de la Catalunya Nord, fixeu-vos, Font-romeu, a l'Alta Cerdanya. Bé, i també explicaré algunes curiositats, per exemple, fixeu-vos, per què aquest nen Jesús està d'esquenes. Demà, aquest dilluns ho explico. I també, una vegada us vaig explicar per què aquesta Immaculada doncs porta les claus, porta claus. Doncs també ho explico demà, tant perquè el nen està d'esquenes com perquè aquesta Mare de Déu porta claus a les mans. Com també parlarem una mica d'aquesta imatge tan maca de la Mare de Déu de Meritxell. La presentació la fa mossèn Benet Galí, que és el rector de les parròquies de Sant Narcís i de Sant Salvador d'Horta de la ciutat de Girona, el senyor Joan Bové, de l'editorial Claret, i un servidor que us explicarà 4 coses. Gràcies, amics, us espero aquest dilluns a 2:15 en directe i en diferit sempre que vulgueu, en aquest enllaç que trobeu aquí dalt, en el post, en el tuit, o bé a la meva pàgina web www.angelrodríguez.info. Que vagi bé, gràcies. I allà la Mica, ben amagadeta, fixeu-vos.